Hola, sóc el Jordi Folch. Si m'esteu veient és que heu arribat al final de a l'altre costat de la nit. Estic segur que molts de vosaltres heu quedat bocabadats, amb la boca oberta. Alguns contents d'un final sorprenent que no esperaven, els altres una mica com enfadats perquè és un final obert i sé que molts de vosaltres voleu les coses molt tancades. Però us dic una cosa, i per això hi ha una enquesta ja començada. Seguim la història? A mi m'agradaria que diguéssiu que sí, perquè ara ve l'apocalipsi, ve l'enfrontament dels rostres morts i dels vius, i l'Eduard i el Pol i també el seu avi són peces importants en aquest nou trencacaps. Però també volia justificar una mica aquesta història tan dura, tan bèstia, amb dues frases molt importants de dos grans escriptors. El primer va ser Vladimir Nabokov, que va escriure una obra molt polèmica, molt prohibida fins i tot als Estats Units, que es diu Lolita. Que va escriure que una bona història ha de ser una puntada de peu a la columna vertebral, alguna cosa que et faci mal temps després. Jo el que vull realment és que aquesta història us hagi commogut, us hagi tocat, que us pregunteu què ha passat aquí i que quedi com una història que us hagi sacsejat, una història diferent, original, d'allò que llegiu regularment. L'altra frase és de Franz Kafka, que diu: un llibre ha de ser com un cop de destral amb un mar gelat a la imaginació. Això d'un cop de destral vol dir que una història ens ha de sotregar, ens ha de sacsejar, ens ha de significar alguna cosa. Això ho volia una mica explicar perquè entengueu que la meva literatura és literatura sempre que pretén sorprendre. Si em dieu que sí, a continuar la història m'agradaria, em preguntareu: i què fem fins al gener que torni l'Eduard, el Pol, l'avi i tot el grup de rostres morts vivents? Jo us recomano, evidentment, que reprengueu La dona vestida de negre, que va ser la primera aventura publicada per Barcanova de l'Eduard i el Pol, en una primera aventura tèrbola d'assassinats amb una noia que té problemes mentals i que voldrà matar a l'Eduard. I serà en Pol qui ho faci. Teniu, per tant, 8 mesos, més ni tot, per llegir aquesta novel·la negra, trepidant, de misteri, de terror i d'assassinats. I també una altra gran novel·la meva, de terror, previ Barcanova, El manuscrit de les bèsties, la desaparició d'una sèrie d'alumnes en una escola l'any 1939, en una escola vigilada per uns rottweilers sanguinaris i assassins. Dues novel·les de suspens i de terror que us permetran arribar fins a gener de l'any vinent, gaudint de la literatura folkiana, de la meva, i sabent el que és la bona literatura. Gràcies a Fiction Express per permetre'm ser lliure, per permetre'm escriure com a mi agrada, i gràcies a vosaltres per les paraules meravelloses que m'heu adreçat, que m'heu escrit, amb la mesura que he pogut us he contestat sempre amb gust. Gràcies i ens veiem, si voleu, al gener.